Parlem de literatura, amics de Revista de Societat, i parlem a la volta de solidaritat, perquè l'editorial Vinatea torna a editar un llibre memorable, Los porteros del centenario, bajo palos, és el títol d'este llibre, que mos porta en la seva persona Albert Carda, que és el propi autor. El tenim el plató de Revista de Societat. Albert, benvingut a Revista de Societat. Hola, què tal? Moltes gràcies. Un plaer enorme, i a més tindre este llibre que és un document espectacular. Hi ha molta feina ahí darrere, hi ha molta feina. És un document únic. N'hi ha molta traca, n'hi ha molta traca. Sí, és un document únic perquè vam voler veure la història del València des d'una perspectiva que ja no s'haguera produït, sinó que ningú havia pensat. Són uns personatges esporters un poc oblidats i un poc marginals dins del món del futbol. Sí, no són Romario, Ronaldo, no són els... Jo crec que calia escriure sobre ells, era un deute que teníem. I la veritat és que ha sigut un treball apassionant. Com naix el moment en què te poses a escriure este llibre? Jo havia col·laborat en Vinatea Editorial en un llibre que se diu Los relatos del centenario, amb l'editor, amb Salva Raga. Jo també vaig estar, per cert. Tu també estàs en el llibre. Sí, mos valia a tots. El meu és el de Ansola. Vale. Jo escric sobre la guerra en Mestalla, ahí. I ell sap que li va agradar el meu text, ell sap que jo havia sigut porter, sap que m'apassionava el món de la porteria, i és ell el que me proposa escriure la història del València a través dels porters. I la veritat és que me va cautivar, me va convèncer de seguida, perquè el porter és un personatge molt peculiar. L'altre dia llegia en un anunci publicitari que el porter té cor noble i ànima d'estrella del rock, no? I és un poc així, no? Són personatges solitaris, són personatges raros, un punt de locura. Mos ve al cap algun porter d'algun altre equip, que no sigui de València, però d'algun altre equip que també ha sigut estrella del rock, o ho ha intentat, per manco, no? Mono Burgos. Exactament. Podem contar algunes de les històries d'alguns dels porters, perquè hi ha algunes que de veritat fan tremolar les cames, M'he trobat, el treball documental ha sigut bàsicament cosa de Salva, de l'editor, i m'he trobat en històries... Permeteu-me, a Salva Raga li manem un fort abraç des d'ací, i li desitgem un felicíssim un venturós 2021, i que, sobretot, seguisca fent possibles coses com esta en el millor fi possible. Sí. Parlaves això de les grans històries... Sí, m'he trobat. Jo vaig néixer l'any 72, jo conec la segona part de la història del València, però no coneixia la primera part de la història del València. Salva possiblement sigui la persona que millor la coneix en el món, la primera meitat de vida del València, i és ell qui se documenta, és ell qui investiga, és ell qui fa un treball bestial, i a partir d'ahí en el que a mi me passa, jo vaig escrivint el llibre, ja t'he dit, m'he trobat en històries terribles, en històries singulars, en històries de personatges únics com són els porters, no? Per exemple, me ve al cap la de Pedret, per exemple. Pedret és un personatge molt peculiar. Pedret als anys 20, l'any 26 crec que va ser concretament, Pedret se canvia el nom. Pedret s'inventa un alter ego, que és Olegario, a ell li diuen Jesús Pedret, era de Barcelona, jugava en la Unió Esportiva Sants, i en aquella època els traspassos en el món del futbol no eren com ara, i no podia fitxar per un altre club, per tant el que fa Pedret és canviar-se el nom per a poder vindre a jugar a la València. Estem parlant d'un tio que era internacional per Espanya, que arriba tard a la primera convocatòria amb la selecció en Àustria, un personatge que a més mor de tuberculosi completament sol a Barcelona, però amb una vida peculiar. Alfredo Greus. Alfredo Greus és de les coses més heavies que m'han passat escrivint el llibre. Alfredo Greus, me'n vaig al Ginet a documentar-me, a intentar parlar amb ell. Al Ginet? Al Ginet, ahí està el Ginet. Era. I me trobo en el seu enterro, el dia que me'n vaig a buscar-lo. I comença a preguntar, i Alfredo Greus és un tio que se va empenyar en ser porter. Era un home que aconseguia tot el que volia, era un visionari, era un emprenedor, i el tio se'n va un dia a València, que diu que vol ser porter del València, obliga a que li xuten ahí després de l'entrenament, el fitxen, i el València només que juga dos amistosos de pretemporada, però després el fitxa al Real Madrid, i la gent se feia un poc de creus, si el fitxa al Real Madrid perquè tenia deutes amb un directiu que va veure que l'única manera de
de cobrar i ser deute era retenir-li part de la fitxa i per això fitxa per el Real Madrid, en qui apenas juga tampoc, no? Mare meva. Personatge. Mare meva. Arrizabalaga. Arrizabalaga ve de l'Eibar, I si no, del poble del costat, això estava clar, no? Son pare volia que fora pilotari i ell va voler ser futbolista, va ser porter, ve de l'Eibar i lo entrañable d'este home és que se n'anava a Eibar en la seva lambreta, hola la nòvia. Estem parlant d'un futbol completament diferent, no?, a lo que coneixem una avui època, dia. efectivament. Avui dia els futbolistes són uns privilegiats, la vida per a ells està rodejada, envoltada de luxes. Un futbolista d'èlit d'avui en dia va viure de renta si s'organitza tota la seva vida. Un futbolista de primera divisió, és que tenen inclús que tenen les fitxes més baixes, ja tenen la vida completament resolta. Entenia per l'èlit la primera divisió en general. De les estrelles ja ni parlem, no? Tens raó. I este tio se n'anava a la seva lambreta, o la nòvia, de València a Eibar. I és el que conta un poc en el capítol. Tenim també a Tàpia o a Serna. Tàpia només juga un partit en el València i és gràcies a una vaga que ja l'any 84, crec que és. Després de que s'instauri la democràcia en Espanya van haver al principi 2 vagues. La primera va ser dels clubs que reclamaven més diners de les quinieles, de les apostes esportives, i la segona va ser dels futbolistes, que demanaven coses tan bàsiques com poder tindre una setmana de vacances per Nadal, per a veure la família, coses que avui en dia poden disfrutar gràcies a aquells que van fer una vaga en l'any 84. El València se concentra, convoquen també als jugadors de l'amateur i del filial, es convoquen en el parador Luis Vives del Saler, perquè fins a última hora no se sabia si la vaga se desconvocava o continuava avant, no? Estaven tots en la taula i, bueno, Tàpia va veure com s'alçaven Vermell i Sempere i se n'anaven d'allà i li va tocar debutar contra l'Espanyol de Barcelona en aquestes circumstàncies. Quasi res porta diari, Vermell o Sempere. Que, de fet, Vermell havia debutat en la primera vaga 2 anys abans. El que passa és que Vermell ja no va abandonar el primer equip, va triomfar, i Tàpia no, Tàpia únicament va jugar aquest partit. Evidentment tenim noms superconeguts com Zubizarreta, Sempere, Cañizares i molts altres, no? Però Serna, per exemple, del que comentava abans. Serna té una història peculiar, no? Perquè Serna juga en el pitjor València de la història. Serna fitxa per el València quan el València descendeix a segona divisió. Fitxa ell, fitxa Antonio. I Serna juga un partit que a mi de xicotet me marca un poc, no? Juga un partit del que el valencianisme no se'n recorda massa o no vol recordar-se'n, no? Estem en segona divisió i en la Copa del Rei, en la primera eliminatòria en setembre, ens toca contra el Villarreal, que està en segona B en aquella època, en un partit únic en el Madrigal, un Madrigal completament que no té res que veure en l'actual. I, bueno, acaben els penaltis i el Villarreal elimina el València. I jo crec que aquest partit marca a Serna, però també ens va marcar un poc, almenys a mi, a una generació de valencianistes, no?, que van tocar fondo, no?, en l'equip en segona divisió i eliminat per un equip de poble que era entonces el Villarreal en la Copa del Rei, no? 20 anys després, menys de 20 anys després, se va repetir un València de Villarreal en semifinals de Copa de la UEFA, no? Que va canviar molt el cuento. I quin gust més gran, no?, que el futbol valencià estiga... Ahir mos van vengar d'aquella eliminatòria. En qualsevol cas, com ha canviat, no?, el cuento d'aquell moment a... Sí, realment ara tampoc és un moment... El València no està per artigar el que vaig ara, no és moment ara... Te dic que és el pitjor València de la història, no? El València més fosc de la història d'aquell de l'any 86, però possiblement ara... Jo crec que a nivell deportiu no anem a passar... No estem lluny, de... A veure, jo crec que no anem a passar massa apuros esportivament, no? Jo crec que tenim por perquè hem viscut el que hem viscut fa 30 anys, però crec que la situació no és igual. El que sí és cert és la desil·lusió, la poca il·lusió que se genera. En Bajo Palos hi ha també alguna història molt commovedora, com per exemple la del primer porter del València. Sí, el primer porter del València mor afusellat en la Guerra Civil per les seues idees polítiques. És un home que era jugador de pilota valenciana, era pilotari, deixa el trinquet i és el primer que se col·loca en la porteria del València, no? És el que, com dic en el llibre, guia a tots els que venen després, no? La seva mà encara està ahí accionant.
Ell, si no recorde mal, era una persona de dretes, mor afusellat per unes persones d'esquerres. També tenim un cas contrari, també tenim alguna persona d'esquerres que mor afusellat o mor a mans de persones de dretes. Ocano, per exemple, que era d'esquerres i se n'ha d'anar a Uruguai. Exactament, això és la que... Després acabar la Guerra Civil, perquè s'instaurà el règim franquista. I a més és que el Mariano Ibáñez, el primer, el seu cadàver va també d'un lloc a un altre, no descansa ni després de mort, el pobre home. Mare meva. Albert, històries per a tot en Bajo Palos, amics de Revista de Societat, un llibre d'Albert Cerdà, d'Albert Carda, perdó. Un salut, Albert Cerdà, des d'ací. Li donem un salut des d'ací. D'Albert Carda, que a més té una finalitat solidària per a l'editorial Vinatea. Gràcies, Salvarraga. Gràcies, Albert Carda, per estar amb nosaltres i portar-nos esta xoia per a tot valencianista i per a tot amant també de la història, se pot dir. Gràcies a tu. Un plaer.